l'actualitat ens fa parlar d'ells. Sí. Comencem pel primer, Gastronomia Catalana, i és que fa uns mesos Just Eat, l'aplicació de Just Eat, ha concedit el premi a millor restaurant a un de Castelldefels. El veiem aquí, eh? El restaurant català ha estat reconegut per aquesta plataforma, com dèiem, Just Eat, i per ells ha estat una sorpresa majúscula. Santi, my friend, molt bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia, Santi. Cristina Bolívar, buenos días. Buenos días, Cristina. Gastronomia Catalana, per on comencem? Perquè és un tema, vamos. Comencem perquè aquí el càtering, a veure, no puc provar res, eh? Mira, ens estàs descobrint el nostre secret. Però no som palla com el Som palla com... Tenim aquí raconets, i de tant en quant, entre tall i tall, doncs mira. Les patates fregides no són típiques catalanes, però... No, però bé, quan perds la memòria, allò, les cues de pansa, Helena, doncs ara ja amb la patata aquesta ja recuperem una mica la memòria. Aviam, explica'ns això de cues de pansa, què són? A veure, és una dicta popular. Sí. És a dir, quan una vas per la memòria i no és per una malaltia, sí, sempre et diuen que mengis cues de pansa, per panses, recordar coses, no? Ara, per exemple, veníem aquí parlant amb la Cristina i no recordava el guió, i si m'hagués pres una cua de pansa, hipotèticament, diuen, de cop i volta, també, no? La memòria. La memòria. Tu, Cristina Bolívar, que vienes de Venezuela, ¿qué tienes por gastronomía catalana? Bueno, yo tengo que decir que es demasiado atractivo una vez que tú llegas a España poder quedarte con esta gastronomía catalana enganchado, porque además hay que decirlo, muy balanceada entre la alimentación, no es como podemos oler en Latinoamérica, que vamos un poquito cargados de carbohidrato, pues aquí la gastronomía mediterránea pues nos mantiene en un equilibrio saludable y es por eso que bueno, nos mantenemos ahí claro en forma. Sí. ¿Eh? Y esto que hablábamos antes, ¿no?, de que el mejor restaurante, no sé si pueden ver el titular, companys, es español, bueno, es catalá, el millor restaurant d'Espanya és català, és de Castelldefels. Sí. Què us sembla? No, el que passa que, a veure, també hem de dir que és menjar fast food. Clar. És a dir, no és menjar elaborat, no és Ferran Adrià, no és Carme Ruscalleda. I és del Just Eat. Però que sembla molt bé, eh? El que passa és que, a veure... És més d'emportar. Però el Just Eat, hi ha negocis de tota la vida que ara s'implementen en el Però aquest restaurant de Castelldefels, que a mi m'encanta de Castelldefels, és una pizza bona, és menjar hamburguesa, val? Jo que he treballat per molts mitjans ubicats a Madrid i que he sigut corresponsal, sempre quan, i això ho dic de debò, puc dir el nom d'un restaurant? Sí. Sí, home, sí. La gent que venia de Madrid em deia, volem anar al Set Portes. Per què? Barcelona. Aquí perquè Barcelona. És molt característic. Sí, perquè, a veure, com diu Cristina, diu que ha venit de Venezuela, què trobaràs aquí a Barcelona? Doncs a mi em demanaven, volem menjar escalivada. El clar. Xató. A veure, és que això és català. Això és català. Escalivada, xató. Tu, Cristina, l'has provat? Sí, i el pan boli, que ja lo sé preparar, aprendí gracias a él. ¿Sabes lo que me pasó un día con un amigo que era de Francia? ¿Qué te pasó? ¿Sabes lo que me pasó? Os lo voy a explicar, compañeros. Que volia una truita, tu te penses, no? No, val. Jo tallo el tomàquet sí. I va el tio se come el tomate así, a bocaos, no. Y digo, pero si esto es para frotarlo claro. Con el pan. Ya, ya. Bueno, yo a Cristina le enseñé a cortar el tomate, porque el tallaba en vertical. Claro, y llavors no treu el suc bé, claro, ahora yo también enseño a mis amigos cómo se claro. corta el tomate. Y cómo está claro. la crema catalana. Boníssima. Olé. Que pasa que, a ver, com el truco, per dir d'alguna manera, sí. el tomàquet s'ha de sucar al pa, perquè d'alguna manera la llesca, per exemple, absorbeixi el líquid. I ha de ser un pa bo, eh? Ha de ser un pa bo. I primer s'ha de posar el tomàquet i després l'oli. L'oli, sí. I si vols fer-ho amb all... És que a mi m'agrada molt. Primer l'all. Primer l'all. Sí, agafes, Cristina, sí. Coges la llesca, la rebanada. La rebanada, sí. Una rebanada si más grande, mejor todavía. Coges el ajo y bueno... Tomate. Y el tomate después y el aceite. Es que ¿vale? es todo un arte, mira. Os voy a contar algo. Ayer yo estaba con un amigo catalán y yo le digo... No era yo, ¿no? No, pero tú también eres uno de esos que yo quiero bastante. Entonces le digo, hey, ¿y tú de pequeño no comías patatas? Porque pasábamos por uno de estos McDonald's y tal. Y me dice, no, yo de pequeño siempre he comido pan boli o pan con jamón, o pan... Claro. ¡Ole! ¡Ole! Desde pequeño, pues, esta cultura me encanta, ¿eh? Claro. El jamón, es que el jamón es maravilloso. Sí. Yo creo que es bonito. Sí, s'ha de parlar de gastronomia catalana i d'aquest territori sí. espanyol, sí. és meravellós el pan. Que a més, Helena, tu sabràs, perquè potser sí. els teus fills ja has fet, també hi ha la versió de pan, boli i sucre.
També. Tú no lo sabías, Cristina, ¿no? Pues te lo acabo de recomendar. Okay. Pones un poquito de azúcar en el, sí, en el pan con aceite y riquísimo. Es buenísimo. Esto lo he comido con Nutella, creo. No sé si es bueno, Nutella. Bueno, Nutella sal, yo cuando era paquita feia. Sal y Nutella, pero no, esto no, yo de paquita feia. Mantega. Sí. Cacao, sí, i sucre. Sí, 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 i allò, sí, sí, era, sí, la Nutella. Això és veritat. Això, imagina, mi mare, quan no quedava nocilla o Nutella a casa, sí, feien colacao, sucre i mantega, clar, i està boníssim. Ja està? O sucre, o boníssim, sucre i ja està. I també, està boníssim. Això seria la recepta de l'àvia, no? De l'àvia. Clar, clar. O no us han fet mai els vostres avis o pares, mares, de ficar-vos una baguette, tallar-la, treure-li la miga, desmigar-la i fotre-li, sí, una tableta de xocolata? Sí, també, sí, també. Clar. I tant. Se la tengo que provar jo. Clar, això era el berenar. Això era el berenar. Si vols la versió, diguéssim, una mica més picant, li poses un bratwurst, un frankfurt. Un frankfurt. També. Escolteu, deixem de parlar de gastronomia, vale, perquè vull saber la vostra opinió sobre aquesta notícia que ha sorgit en els darrers dies, i és que una escombriaire a Bangkok aporta el seu gosset a la feina cada dia perquè no estigui sol. I això, doncs, ha obert el debat, que el volem tenir en dos minuts amb vosaltres, de s'han de portar les mascotes a la feina, no s'han de portar, s'haurien de conciliar millor aquestes coses? A veure, si jo fos polític, que no m'agradaria ser-ho, sí, i estem en campanya electoral o precampanya electoral, diria, no, no, portar les mascotes, els gossets, els gats a la feina, fantàstic, perquè d'alguna manera seríem més animalistes encara, podríem tenir, diguéssim, les mascotes, que és una paraula que no m'agrada massa, no, tot el dia animals vigilats, de companyia. Però després, si són pràctics, què passa? Jo, més aquest cap de setmana, he agafat el transport públic i, aleshores, punta de dilluns a divendres, no es poden portar les... Està prohibit portar mascotes ni al tren, ni a l'autobús, ni al metro. En canvi, el cap de setmana és lliure. És a dir, per exemple, jo ahir vaig viatjar i vaig veure com un gosset anava amb un senyor al tram. Uh-huh. De fet, uh-huh, però si tu vols emportar-te la feina amb el transport públic a la mascota, legalment no està permès. De fet, el Santi em va enviar la foto, de, mm, del gos al metro, companys, aquí la veieu, Això és una cosa. Això és d'ahir, això és d'ahir. M'encanta. Cristina, sí, sí, yo creo, sin duda alguna, que hay muchos beneficios. Imagínate un trabajador que pueda, dentro de las normativas, llevarse a su mascota al trabajo. Te aseguro que irá a trabajar mucho más alegre, mucho más tranquilo, y esto no solo lo traslademos al trabajo, sino que también hay noticias de personas que están enfermas y que les permiten, en algún motivo, también traer a la mascota. Dicen que la recuperación es todavía muchísimo más rápido porque influye mucho en el estado de ánimo del paciente. Sí. Entonces yo creo que hay un plus ahí interesante que hay que valorar. Yo creo que en según qué casos, porque yo creo que tú imagínate que hay 25 personas de personal y las 25 tienen mascota y las 25 traen los animales al trabajo. Yo no soy partidaria. De fet, Elena... A no ser que pues sea una persona invidente que por narices tiene que tener el perro o no sé, o algo muy puntual o para asistencia en centros médicos que les ayudan a, sí, estimular. Pero estar en una oficina y traer los perros, no. Es como traer los hijos. Pero yo creo que quizás en un futuro... En esto un futuro, se pueda empezar, bueno, a implementar. Es que, de hecho, en la actualidad hay un día mundial de traer el animal, la mascota al trabajo. En este programa lo hemos celebrado. No, es decir, yo vine con mi gato. Mi. Yo vine con mi gato y Elena con sus perras. El que pasa que, a ver, cuidar... ¿Cómo fue eso? ¿Se comportaron bien? Cuidar un gosset. No? Digues, Santi, per acabar. És una feina, no? Amb la qual cosa, si tu estàs fent la teva feina, clar, no pots estar fent una doble feina. I si fos així, si realment això s'obrís, hauríem de canviar les normatives. Total. Perquè, com deia, legalment, això... S'haurien de canviar les normatives, acabem amb això. Sí. Bueno, yo creo que iremos un paso más allá con el teletrabajo. Esto se, bueno, se potenció mucho. Sí. Así habrá que ver què passa. Nosaltres, companys, tornem demà, Elena. A les 12, aquí en punt. Aquí, a Grup 4. Fins demà. Adéu-siau, gràcies per tot.